per mi un cas d'adoctrinament, un sol, ja és molt. Però és que jo no li he parlat d'un seguit d'anècdotes, jo li he parlat d'un pla, que per cert no era un programa electoral, és un pla, el programa 2000, que ja ho he dit, no cal que estigui Convergència al poder per implementar-lo, és que l'han implementat fil per randa, és que cada una de les activitats que jo he dit s'han implementat i és clar que hi ha subvencions editorials, no només catalanes, també de la Comunitat Valenciana i de Balears. Si és que Ciutadans hem demanat que es deixin de donar aquestes subvencions i, per cert, Esquerra Republicana i Convergència, o com es diguin aquesta setmana, van votar en contra perquè les volen continuar donant. I a l'anterior legislatura, quan jo vaig presentar la proposició de llei per la gratuïtat de llibres de text, sap què em va dir la diputada d'Esquerra Republicana? No, home, no, que si els llibres són gratuïts, que potser acaben quebrant les editorials catalanes i llavors quins llibres portarien, que llavors no els podrien controlar. Això està amb el diari de sessions de l'anterior legislatura. No faci aquesta cara, senyor Aragonès, miri el diari de sessions i veurà com la diputada d'Esquerra Republicana va dir això que jo acabo de dir. Evidentment que tenen intenció de controlar les editorials. Insisteixo, mirin el diari de sessions.